Tens les dents o queixals desgastats? És un problema molt habitual. L'esmalt de les nostres dents no té capacitat de regenerar-se. Per això, en persones bruxistes que estrenyen les dents o aquells que prenen aliments o begudes àcides, les dents es van desgastant amb el temps, provocant desajustos, pèrdua d'eficàcia masticatòria, sensibilitat dental o molèsties musculars i articulars. Avui dia, gràcies a l'odontologia digital, podem solucionar-ho de manera molt còmoda. Primer, escanegem les dents, analitzem la situació actual i podem recuperar la part desgastada gràcies a la tecnologia CAD/CAM. Dissenyem les restauracions a l'ordinador i les tallem en fred fent servir ceràmiques híbrides mitjançant talladores d'altíssima precisió. Sense necessitat de realitzar cap preparació de les dents, les adherim i així protegim la dent, recuperem la forma, la funció de manera molt precisa i l'estètica, rejovenint així el somriure i ajudant a la musculatura. És una manera molt conservadora de cuidar la nostra dentadura.